Des de mitjan del segle XVIII es planten falles a la Comunitat Valenciana. Quasi tres segles després, les falles són una de les festes més famoses del planeta. Ara el món faller vol que la UNESCO reconega la importància i singularitat d'esta festa i que la declare patrimoni immaterial de la humanitat. Les falles tenen la qualitat com a festa i la significació en l'àmbit social, cultural, econòmic dins de la societat valenciana com a per a rebre aquest reconeixement de la UNESCO com a patrimoni immaterial. És una festa amb segles d'història, de gran participació ciutadana i amb un art singular reconegut a tot el món. Arguments perquè la UNESCO la tinga en consideració. Ara cal posar en marxa uns tràmits que s'allargaran poc més d'un any per a constituir formalment la candidatura. Divendres, el ple de l'Ajuntament de València donarà la seva conformitat oficial perquè arrenqui la carrera de les falles per a convertir-se en patrimoni de la humanitat.